Amics i amigues, bon vespre. He de dir que aquest vespre jo desitjava ser aquí, no volia faltar. En primer lloc, per sentir el bon amic professor Francesc Torralba, que és director de la Càtedra d'Ètica Aplicada de la Universitat Ramon Llull, amb el que em plau recordar els temps molt recents en els que qui us parla compartia l'ensenyament a les aules amb ell de la Facultat de Filosofia de la nostra Universitat Ramon Llull. I fa ben poc, un servidor, no sense una certa nostàlgia, he hagut de deixar aquestes classes, però per unes altres obligacions que ja coneixeu. No voldria deixar, però, la comunió de reflexió, de pensament, amb els professors d'aquesta universitat i sobretot voldria mantenir, i així ho faig, un contacte constant amb el bon amic Francesc, que ens acaba de lliurar un darrer fruit de la seva reflexió a la idea amb el llibre Món volàtil. Ja no només és un pensament líquid, és ja és vaporós. I un recent article, molt recent, de Catalunya Cristiana, que l'he trobat molt il·luminador, titulat Estar atent al que neix, al·legat contra la nostàlgia. Això és fruit també de la mirada atenta que ell citava del bon amic també Josep Maria Esquirol. Doncs estar atent al que neix, al·legat contra la nostàlgia. Aquelles dones d'Acció Catòlica que van iniciar Masovies van estar atentes en el seu moment. I nosaltres hem d'estar atents ara. Gràcies, estimat Francesc, per les teves paraules, sempre tan lúcides. No? Ara jo me'n vaig amb apunts, com si fos a classe. Jo vaig ser alumne d'ell, de llicència, de filosofia, com no, ens explicava Kierkegaard. I avui me'n vaig, no?, d'aquesta imatge bonica del Pentàgon, cinc vèrtexs. Jo veia el logo de Mans Unides i les mans tenen cinc dits. Doncs dic, mira, un vèrtex per cada dit. I així també és una clau mnemotècnica per recordar-nos del que som subjecte de drets, que som un fi en si mateix, mai un mitjà, que no hem d'oblidar mai la integritat, que hem de respectar la integritat de tota persona. I Mans Unides lluita i malda per això. I la irreemplaçable, ho he trobat molt suggerent, la irreemplaçable. Pensava, ai, m'agradaria anar a comprar aquest llibre de Peter Kent, no? Com un d'aquest patriota, com de Søren Kierkegaard, com que ell coneix el danès, el pot llegir en llenguatge, en llengua original. I tot això amb el respecte, no? El respecte. I la culminació d'aquest pentàgon, que és el reconeixement. Bé, doncs, cada vegada que veiem el logo de Mans Unides, no oblidem aquests cinc vèrtexs, un per cada dit de les nostres mans. També em permetreu que adreci unes paraules de felicitació a tota, evidentment, tota la gran família de Mans Unides, però en especial que tinc aquí al meu costat el bon amic Joan, senyor Joan Martí Llobet, president de Mans Unides a Barcelona, però també amb ell a totes les presidentes delegades de Barcelona, que si no recordo malament eren sobretot dones, i a totes les persones que han col·laborat en les campanyes passades. Jo recordo de seminarista del seminari menor, amb 14 anys, que sempre, cada any, a la parròquia, preparàvem amb molt de gust la campanya de Mans Unides, a vegades amb els sopars de la fam, els sopars de llenties, els sopars simplement una miqueta de pa amb oli, per tota la campanya, per projectes concrets. Doncs bé, ja hem arribat a 60 anys, encara no hem arribat a l'edat de la jubilació, ni ens hem de jubilar mai. Agraeixo doncs totes les institucions que treballen en sintonia també amb aquesta ONG catòlica que és Mans Unides. Aquesta campanya d'aquest any 2019 és un record ple d'afecte i d'admiració a aquelles dones d'Acció Catòlica que en els anys 50 van veure, van jutjar i van actuar amb el mètode de la reacció de vida i van dir, hem de passar el compromís. Va, veiem molt, sí, jutgem el llibre de l'Evangeli, però no arribem mai al compromís. Elles es van comprometre i van declarar la guerra a la fam. I van ser elles, com no, sempre les dones, sensibles als problemes de la fam i la subalimentació, que es van comprometre a treballar per tal de posar-hi remei, el remei que fos possible, i portar-lo a bon terme. Per aquest motiu, trobo molt encertat que la campanya d'aquest any posi el focus en la dona, un dels grups més vulnerables encara en ple segle XXI en moltes societats, però a la vegada un grup que, si se li donen els mitjans,
sap trobar la manera de posar-los al servei del desenvolupament i de l'erradicació de la plaga de la fam. Dones que, malgrat les dificultats diàries, segueixen obrint-se camí en el món laboral, constituint famílies, recolzant les seves comunitats, portant davant l'educació dels seus fills i tenint cura de la seva salut. En definitiva, promovent la vida en totes les seves dimensions. Recordo així aquest humanisme integral en sintonia amb Jacques Maritain o amb el pensament del Papa francès, de manera especial de la seva encíclica Laudato Si. I per això, un dels lemes que em sembla que vaig sentir per primera vegada en l'ambient de Mans Unides, deia més o menys això: si ajudes al desenvolupament d'un home, promous una persona, però si treballes per la promoció d'una dona, promous tota una comunitat. Mireu quina paradoxa. Penso que vosaltres, que treballeu més directament a Mans Unides o en institucions similars, sabeu per experiència la saviesa d'aquest aforisme. Per això sabeu que és del tot cert el que s'afirma a aquesta campanya número 60. En el pòster ho veiem, en el cartell: un terç de les dones del segle XXI no són com te les imagines, ni independents, ni segures, ni amb veu. Una de cada tres dones d'avui no és com te l'imagines. Han passat ja 70 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 1948. Vam celebrar l'any 2018 els 70 anys, 70 aniversari. Aquesta declaració aprovada per l'ONU, que ha estat una fita en la civilització. Ho reconeix també l'Església, quan escriu en el compendi de la Doctrina Social de l'Església, de la qual és expert el vostre conciliari, el conciliari diocesà de Mans Unides, mossèn el doctor Antoni Babra, i també el nostre delegat de Pastoral Social i Creativa, que tenim aquí, primera fila, el doctor Joan Costa, mossèn Joan Costa. Bé, doncs, el moviment cap a la identificació i proclamació dels drets humans és un dels esforços més rellevants per respondre eficaçment a les exigències imprescindibles de la dignitat humana de la qual avui n'hem parlat i hem reflexionat. Com no recordar aquella ja llunyana encíclica del bon papa Sant Joan XXIII, la Pacem in Terris, que amb encert fou qualificada com l'encíclica dels drets humans. Amics, doncs, i amigues de Mans Unides, col·laboradors i voluntaris d'aquesta ONG catòlica, així ho diem, entre els quals em consta que també hi ha molts joves, que aquesta tarda alguns no hi han pogut ser, representants de les diverses ONGs que també ens acompanyeu, també aquí, en aquesta sala del Centre Cristianisme i Justícia, al qual li agraïm molt, al seu director, Xavier Casanovas, també a la Companyia de Jesús. Tots vosaltres realitzeu aquest lema: creiem en la igualtat i en la dignitat de les persones. Estem fent un acte de fe. Creiem, confessem, creiem en la igualtat i en la dignitat de les persones. I per això, tots nosaltres, ja m'incloc jo també com a membre, treballem en favor, i així ho volem, de la dignitat de la persona i del respecte als seus drets. Però ho hem de fer amb fets, no només amb paraules. I així ho fem, amb projectes concrets. Sempre m'han mirat això. Quan la gent col·labora, fins i tot econòmicament, a la missa de la parròquia per projecte de Mans Unides, sap el projecte. Aquell arxiprestat té aquell projecte i no un altre. Un projecte concret és revisable, és constatable. Ho fem amb fets, uns fets que demostren que un altre món és possible. Un món més just és possible. Sí, un altre món és possible amb un plus. És possible des de l'alegria de l'Evangeli. Aquest missatge que, de fet, com ens ha dit el doctor Torralba, està encara per estrenar a molts llocs del nostre món. Un altre món és possible des de Jesús de Nazaret, el fill de Déu viu, el pa de vida per tots, pa de vida per tots, per erradicar la fam de tothom. Bé, us porto en acabar aquesta salutació, no només és en nom meu, jo vinc en nom del cardenal arquebisbe, que no ha pogut ser present avui, Joan Josep Omella, que, com sabeu, a més, està profundament vinculat a Mans Unides, perquè durant molts anys, doncs ja va dir 16, va ser conciliari nacional de tot Espanya. I us porto també una salutació
del meu germà en l'episcopat, el bisbe auxiliar Antoni Vedell. Que Déu beneixi tots els vostres esforços, us concedeixi abundants fruits, ens concedeixi a tots, perquè Mans Unides no és una cara de l'Església, és l'Església, i ens concedeixi també fruits per aquesta campanya que ara ja avui presentem en aquest 60è aniversari, i no només aquí, sinó en totes les comunitats cristianes, i també és un bé que s'aplica en totes les comunitats i en tota la nostra societat. Ara diríem aquell crit, Mans Unides i coratge i endavant amb l'ajuda del Senyor, però és que ara mateix ho cantarem amb la pregària final, en les paraules d'aquest bon germà bisbe, ja gran, claretià, que encara pensa en català, però que parla en portuguès allà al Mato Grosso, a la selva amazònica brasilera. Que siguem, Senyor, Mans Unides, en oració i en do. Amén. Moltes gràcies a tots. Bona nit.